El primer premi que entregarem serà a la persona, el senyor Jaume Puebla, mestre artesà de cistelleria. Ha estat un puntal important per a la consolidació de la vila de la Fira del Cistell de Salt. També se li reconeix la seva feina en favor del sector comercial de Salt. Pel que fa a l'ofici de cisteller, ell el va aprendre del seu pare i del seu avi i sempre s'hi ha dedicat. Encara, amb gairebé 92 anys, continua en actiu. Sisplau, si vol pujar al escenari. Si no, la tenim a la seva senyora, que també ens acompanya aquí avui. Aquesta setmana entrevistem el senyor Jaume Puebla, quarta generació de cistellers a Salt, que ha sigut homenatjat a la Fira del Cistell. Ens explicarà la seva experiència des de la tranquil·litat de que el seu fill Josep ja és la 5a generació de cistellers. Bon dia, senyor Jaume Puebla. Bon dia. Ens trobem a la cistelleria del carrer Major de Salt. Recentment ha sigut homenatjat com l'artesà amb la trajectòria més llarga en el món de la cistelleria. Què ens pot explicar dels seus inicis? Com es va introduir en aquest món? Vaig haver d'introduir per força perquè va estallar la guerra l'any 36 i d'això, i esclar, el meu germà i un treballador que teníem van haver de marxar a la guerra i després em va tocar a mi. Encara no havia fet els 14 anys, però ja estava per allà dels 14 anys. Així ja va començar llavors, no? I sempre més. Ja sempre més. Els articles de Vimet solen ser cabassos, però també hi ha articles de decoració, oi? Quina qualitat es té que tenir per tots aquests articles de cistelleria? Com dir, qualitat, volguem dir, capacitat per produir. Sí. Això, molts anys enrere només es feia a Barcelona, diguéssim. A Barcelona i València. Però llavors, quan van venir cap aquí, cap als anys 40 i 40 i pico, doncs ja aquí es va poder fer. I llavors aquí només el que feia era com un de covers de patata per enviar patates a Anglaterra. A mils se'n feia. Fins que es va acabar. Va acabar degut a la guerra civil, precisament, perquè va guanyar en Franco, no van voler més covers, més patates. Sí. Sí. Les bosses de plàstic van fer quasi desaparèixer els cabassos, que sí? Perquè els cabassos ho duien sempre les dones a la compra. I les bosses de plàstic sembla que van fer desaparèixer una mica els cabassos. No, bosses de mà no. No? No. Perquè, esclar, dic ara, en aquest moment, com de mica en mica van traient les bosses de plàstic, dic que probablement cada vegada se'n venguin més de cabassos. Vol dir, creu vostè que es pot revifar el sector? Des del moment que vagin desapareixent les... Revifar, el que diu revifar, no. Els cistellers que ja continuaran, però desgraciadament em sembla que acabat els que ja... Creu que no? No, almenys en quantitat, diguéssim, Les quantitats eren llavors aquests covers que anaven a Anglaterra, més tard va panera per enviar clavells, que també es feia, en cistelleria, i per últim va sucumbir el cistell de maduixa. En vez de ser amb cistell, van fer les catxes de cartró o les catxes de fusta, que de fusta prima, i va anar desapareguent això. I nosaltres aquí, la trompada negrosa que vam tenir va ser quan l'alcalde Nadal, aquell bon senyor, va privar als hostalers de portar coves a la plaça coberta. I vivíem el 80% d'aquests coves i el rest ho anàvem al mercat de Girona. Però llavors aquell bon senyor ho va entendre que allò diu que era antihigiènic i tal, i van haver seguir. Des d'això, mira, encanyissar cap a la costa. Sempre tot una sortida, diguéssim. Sí. S'està parlant en aquest moment amb la possibilitat de crear una escola municipal de cistelleria aquí en el nostre poble. Què li sembla la iniciativa? Sí, tothom ho vol aprendre, però al cap de 8 dies o 15 se'n cansen. Sí? Home, potser ara amb la crisi potser no ens cansarem tan ràpid, potser realment voldrem aprendre i... Si era
el costum de bons i d'ara, perquè jo me'n recordo quan nosaltres començàvem, jo havia tingut un germà més gran, era mort, i tot el meu pare, ens feia començar fent de Mataró, jo petit per fer gran abans, i ens recordava, o sentis d'allò, fins que es comprava una bicicleta perquè tinguéssim afició a prendre. Sí. O sigui que la poca afició ve de lluny. Sí, vol dir que ha d'haver-hi una afició també, Hi ha no? una afició, sí. A veure, en el nostre poble han arribat molts de nouvinguts. Són aquests clients potencials en el món de la cistelleria? No. No? Aquests estan totalment deslligats del nostre sistema. No venen a comprar perquè... Molt poquets. Podríem dir que no. Jo pensava que potser era molt a prop a l'Udeis. No. Els A cabassos. més, allà tenen un altre sistema de fer cistelleria. És diferent d'aquí. I esclar, no la coneixen. Quan venen aquí no la coneixen. Així els hi és... Sí. Els hi és nou per ells, els hi és una cosa nova, no? Ja van per la 5ª generació. El Sí. seu fill, en Josep Puebla, porta les altres botigues del cantó. Sí. Creieu que té futur el món de la cistelleria per seguir una 4, bueno, ja no, 5, que ja porteu una 5 amb el net, generació portant el negoci? Creieu que ja segueix aquest fillot? Sí, perquè ells, esclar, ja toquen aquest moble podríem dir, de platja, un moble senzill, i allò marxa una mica de la cistelleria, allò compensa. Però si fos cistelleria sola, no, Però afegint-hi, tornem a ser... Esclar, quan se va acabar nosaltres, és el mateix problema nostre, quan se va acabar el meu, em vaig anar a encanyissar a la costa i vaig tenir sortida. Bueno, vaig tenir sortida econòmicament, diguéssim. Sí. I a més, com que guanyava més diners que fas fent coves, encara més. Sí. I llavors pensa que els complements són el que ajuden una mica, no? A la cistelleria? No, i ells tenen feina, la veritat. Bueno, doncs està molt bé que en aquest moment hagi feina, no? Doncs moltes gràcies per atendre's, molt amable,